soc l'Elisa i avui us porto un altre camp medecina que parla dels elements, en aquest cas de l'aigua i concretament del riu com a metàfora de les emocions. Perquè no sé si us heu fixat mai, però el riu pot ser cabalós i desbordant, però també pot ser juganer, com un riu de muntanya que ens esquitxa, o també pot ser calmat, sobretot quan arriba a la mar i quan entenem el que hem sentit, ho col·loquem a lloc i ho integrem. És com que arribem a la calma. I amb aquesta bonica metàfora, doncs, hi ha una cançó, un cant medecina molt conegut, que he adaptat perquè em porti en aquest viatge. Mireu, el cant diu: el riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. Això ho direm 2 vegades i després direm: oh riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh riu que em portes cap a la mar. O sigui, oh riu que em portes, oh emocions que em porteu, el vostre missatge he entès perquè me l'he permès i l'he pogut entendre. Oh riu que em portes cap a la mar. Vale? Doncs vinga, us l'ensenyo. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. El riu està creixent, vinga amb alegria, i creixent. El riu està creixent cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. Oh, riu que em portes, el teu missatge he escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. I el podem anar allargant tot el que necessitem per anar deixant anar, deixant sortir totes aquestes emocions que tenim a dintre. I també ho podem fer més dansa, imaginant-nos que som al riu i ens movem amb els braços i creixem i fluïm i fem remolins i vinga, anem fins al mar. Vale? Doncs seria una cosa així. El riu està creixent, fluint i creixent. El riu està creixent cap a la mar. El riu està creixent, fluint i creixent.
creixent cap a la mar. Oh, riu que em portes el teu missatge escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. Oh, riu que em portes el teu missatge escoltat. Oh, riu que em portes cap a la mar. I us proposo que aquesta és la versió que jo m'he inventat, però us invito a que us inventeu la vostra, si voleu ballar-la més, imaginar-vos un riu tan gran com pugueu, i al final el riu es va calmant, i cada cop és més lent, fins que arriba al mar. Vinga, espero que us hagi agradat la metàfora. Ens veiem a la propera. Adéu, famílies! I em deixava d'explicar-vos una cosa. Les emocions estan relacionades, sobretot quan estan estancades, amb els xakres més baixos. I per això va també moure la pelvis. I aquesta cançó que hem fet us pot portar a moure la pelvis. Jo ara és un altre moment i estic més relaxada i em neix un moviment més tranquil que el d'aquest matí. Però això és escoltar el cos i a veure què us porta a vosaltres. Podeu agafar la cançó d'abans i cantar-la mentre feu aquest moviment amb la pelvis, acompanyant-vos dels braços, o també podeu deixar que us sorgeixi una cançó del moment, a veure què us porta, què us diu el vostre cos. Jo ho intento ara amb una cançó del moment. I us podeu gronxar i acompanyar les vostres emocions fins que es vagin deixant anar i es vagin calmant com el riu que arriba al mar. Vinga, que vagi bé!